En fi, bones tardes, sobretot gràcies al Josep per convidar-me a participar aquí i gràcies a tots vosaltres per venir en aquesta tarda tan pròdiga en esdeveniments que al final ens hem de dividir i concentrar-nos aquí. Bé, i gràcies al Josep, que coneixeu tots, el Josep de Llerès. Andorra se li coneix el de Lleres, perquè la característica de l'andorrà és que en els cognoms la tònica és oscil·lant. És una cosa que no té cap explicació científica. Hi ha els nequi, els escales... Aquest en té un substrat basc. Jo crec que sí. Era molt senzill. A les màquines d'escriure abans, les majúscules no tenien accent. I el registre civil fins fa I automàticament s'escrivia tot sense els accents. Però això explicaria que és un fenomen universal, però només passa en Andorra. Això ja... No el meu cas. Sí, no, només passa en Andorra. És una cosa que no m'ha fet ballar el cap i jo crec que és una qüestió del substrat ibero-basc, que crec que aniria per aquí la cosa, perquè els bascos tenen un sistema de tòniques una mica també oscil·lant. En fi, tanco aquest parèntesi que no venia per res a tomb. I res, segons tothom coneix la trajectòria del Josep, que és un personatge, jo diria que essencial en la literatura andorrana, perquè ha obert molts camins. És el gran poeta nacional andorrà. Crec que des del primer llibre dels anys 70, el 73, fins al d'avui. És a dir, ha anat construint una obra molt completa, molt sòlida, i que realment sorprèn amb aquest últim lliurament, perquè aquesta poesia més íntima, més personal, ha fet allò una poesia gairebé de combat, de combat d'idees, no de combat de trinxera, sinó d'interrogar-se, d'intentar veure cap on va aquest món que a vegades sembla una mica boig, i la poesia és una manera excel·lent d'ajudar a ordenar les idees, d'intentar trobar un sentit i una llum enmig del caos. Josep, a més, ha tingut una trajectòria pública importantíssima, va ser un recordadíssim ministre de Cultura, també el seu pas per la sindicatura, el Consell General, l'ambaixador, és a dir, Andorra és un país petit i quan reparteixen les cartes és difícil, no te'n toqui mai una, però la manera com les ha jugat i el bé que les ha jugat el Josep, doncs és un dels personatges que algun dia quan faci les seves memòries, que espero que les faci, tindrà coses a explicar perquè ha estat a primera línia en moments molt importants de la història recent d'Andorra. A més, de poeta i d'aquesta dimensió pública, és un grandíssim narrador. Aquesta novel·la, que única, però que hauria de continuar, i penso que alguna cosa estàs fent, que és el Frontera endins, i que a més, gràcies a la seva nova vessant com a agitador cultural a través de l'editorial Anem, penso que el que ha sigut interessantíssim que hagués fet les traduccions, perquè el problema que té la literatura andorrana és que corre aquest perill del tot solament, de mirar-se el líquid i de no ser capaç d'anar més enllà. I gràcies a les traduccions, que són el vehicle perfecte per poder tirar una mica més enllà. Penso que amb aquest bagatge, aquesta microbiografia, ens situa perfectament el Josep en el moment en què escriu aquest llibre. Aquest llibre d'aquest octubre llarguíssim, interminable, que no s'acaba mai. És l'octubre que l'allargassem fins al dia del solstici d'hivern, el dia en què va des de l'1 d'octubre del referèndum fins a l'1 d'octubre d'aquestes eleccions tan estranyes que van ser imposades. Jo crec que és un llibre extremadament valent. És un llibre que jo crec que poca gent s'hauria atrevit a fer-lo. És un llibre que, a més, és un repte. És un repte per també la tècnica, aquesta escriptura gairebé a raig, és a dir,
autoimposició d'escriure un poema cada dia, a més, sotmetre-la a un mitjà que a vegades és tan cruel com pot ser el Facebook, que quan les coses van bé van molt bé, però quan es torcen pot ser un desastre, perquè és incontrolable. Tu llences allò, és una cosa a l'aire i no saps mai quina recepció tindrà, quines crítiques, l'anonimat que moltes vegades també s'amaga al darrere fa tot encara molt més complicat. Sempre he sigut extremadament crític, per exemple, amb la política de comentaris del diari d'Andorra. És a dir, tothom escriu i escriu amb el seu nom, signe i ja està. Llavors està, diguem-ne, nu davant d'una legió de trolls, d'agents dobles, de saber qui, que es dediquen a vomitar directament coses i enterbolir un debat que hauria de ser molt més sincer, molt més serè, molt més constructiu i sobretot a cara descoberta, que és com s'haurien de fer les coses. Bé, la sensació que dona la lectura és que aquest llibre, tot i la urgència, tot i que ha estat fet així d'una manera, no diré precipitada, però sí molt a raig, doncs cada dia amb aquesta necessitat, amb aquesta urgència gairebé vital d'anar glossant, lògicament, tot el que anava passant, ha necessitat d'una gran trajectòria intel·lectual prèvia per poder-lo fer. És un llibre que neix de moltes hores de lectures prèvies, d'una gran capacitat d'assimilació de l'altre pensament. És un llibre que és molt calculat en aquest sentit. És un llibre que és com un resum, que és com un manifest intel·lectual de tota una vida dedicada a la lectura. I això és una cosa que es veu des del primer moment en què obres el llibre, això es fa manifest. I aquest contrast entre el que és immediat, que és aquesta urgència de dietari d'escriure, el que és perenne, del que al final reposa, se sent i es consolida, és el que li dona al llibre la dimensió. És un llibre també molt valent des de la perspectiva andorrana. No ens amaguem que, segons quins temes, i el tema que batega al fons del llibre, Andorra és percebut amb una certa incomoditat. No diem per la classe política, que està lligada de peus i mans, però també per una societat que és complexa i que està immersa en una tempesta d'influències i d'idees contraposades. I aquí sí que voldria anar 250 anys enrere, al Fiter, el vell Fiter i Rossell, que era fill de Cal Fiter d'Ares, i de Casa Rossell d'Ordino, que en el seu manual d'Isers té un parell de capítols sensacionals en què parles del vincle d'Andorra amb Catalunya. Faig només una microcita del encapçalament del títol del llibre, del capítol tercer del llibre primer, que diu: Valls d'Andorra són pròpia i verdadera Catalunya, com a part d'aquest principat. Andorrans són pròpiament catalans en tot rigor i gosen, com a tals, vàries prerrogatives en ell. És una declaració de principis que després, durant 15 pàgines, em penso, el manuscrit va justificant des del punt de vista geogràfic, lingüístic, dels privilegis que com a veïns privilegiats els catalans, els andorrans rebien de les autoritats catalanes, però després, el capítol quart, ja ha deixat anar la seva proposició, diu que mai han dependit del govern ni de les lleis, etc., de Catalunya. És a dir, nosaltres som catalans, però fins a cert punt. És a dir, tot el que és la política, l'economia, les lleis, l'única vinculació més o menys legal que tenim amb els catalans és la eclesiàstica. Per tant, tots som del bisbat d'Urgell i para de comptar. I aquest sentiment de radical independència és el que intenta defensar el Fiter al llarg de totes aquestes pàgines del seu manual. Això serveix per dir aquesta relació especial que ha tingut sempre el poble andorrà amb Catalunya.
que aquest 1 d'octubre, que jo vaig viure també molt de prop, que es va veure doncs, com molts andorrans van anar a defensar a les 4 de la matinada als col·legis i sobretot aquella tarda terrible, tots a la plaça d'aquí de les Monges esperant que arribessin les columnes de la Guàrdia Civil que havien atonyidat d'una manera vergonyant a la gent a Pons. Esperàvem que arribessin a la Seu i anaven dient, ara han passat per l'anyà, ara han sortit del túnel, no? Cada cop anaven allò com allò del Puigdemont i de l'arribada dels bàrbars, no? Estaven esperant que arribessin allà 15 furgones de la Guàrdia Civil i comencessin a repartir llenya. Allà hi havia molts andorrans que estaven allà, doncs, al costat de la gent de la Seu, esperant que passés el que hagués de passar. Al final, per una intersecció divina, doncs no van acabar d'arribar, però jo recordo la tensió es podia tallar amb un ganivet. Van ser una hora i mitja esperant, terrorífica. I penso que jo vaig fer bastantes fotos de tothom tenia la cara una expressió entre la por i la determinació. Vindran, però no ens trobaran aquí. I això de fet és aquest moment inicial de l'1 d'octubre, aquest diàleg entre una determinació democràtica i una intervenció violenta, desmesurada, amb una ràbia. Penso que la paraula que descrivia millor l'actitud de la repressió era la ràbia. De quina manera atonyillaven a la gent d'una manera absolutament gratuïta. I aquesta és l'esca, és el detonant que genera que el Josep faci aquest poema inicial, que és una mica com l'esca, com la metxa que encén tots els altres. Només que aquest fenomen multimèdia, perquè tothom tenia els seus telèfons i qualsevol intervenció, qualsevol atac, allò era registrat des de molts punts de vista, fa una cosa especialment caleidoscòpica però al mateix temps confusa. És a dir, de cada col·legi hi ha centenars d'hores de filmació, per tant, fa falta una destil·lació, fa falta un procés de sedimentació de la informació i sobretot, que és la gran originalitat d'aquest llibre, és d'una destil·lació poètica. La poesia, que és aquest llenguatge especial, que és el que aconsegueix que de l'anècdota, que pot ser una anècdota molt violenta i molt cruel, doncs pugui sortir una reflexió, fins i tot la bellesa. Evidentment, els versos són... La intenció última de la poesia és aconseguir la bellesa a través de la paraula, i això en tots els versos. Per molt dur, per molt estrany, per molt tètric, fins i tot que sigui el motiu que genera la poesia, al final l'objectiu és aconseguir bellesa. Aquest llibre, a més, també té una qüestió molt pensada, que és l'estructura. En comptes de ser allò, el poema nu, doncs tots els poemes estan embolcallats d'una sèrie de materials que li donen encara més accentuen aquesta dimensió. D'entrada, la cita. La cita, una cita pot ser d'un poema, d'un pensament, d'un aforisme, del que sigui, però que estan molt ben pensats i acompanyen perfectíssimament a cadascun dels poemes. La fotografia. Que no és un llibre de fotografia i que la impressió no és la d'un llibre de fotografia. La fotografia acompanya també, és el contrapunt visual en el que ens trobarem després, que és el vers. I al final, que també el trobo especialment interessant, és l'efemèride. És un petit detall on s'explica que tal dia en què va estar escrit aquell poema, doncs ja hi ha passat alguna cosa, que és el vincle amb el passat. És a dir, això ens lliga, cada dia té el seu eco en un dia del passat. I aquesta cadena és la que
dia rere dia ens va acabant de confegir. És un llibre de poesia política. La poesia política semblava que havia desaparegut, que era una cosa dels anys 70, dels anys 80, que havia donat pas a la poesia del joc. La poesia social, que havia començat a fer el Martí Pol, amb els cèlebres poemes de la fàbrica, que després ell va abandonar per parlar d'ell, per parlar de la seva malaltia, de la seva forma de relacionar-se amb el món. Semblava que ja ningú no s'atrevia a fer una poesia que anés una mica més enllà del joc. El que passa que en aquest llibre, aquesta poesia del compromís sí que surt del joc, és a dir, surt de la percepció, de la sensibilitat del poeta, del Josep, i el que fa al final és transcendir per interrogar el nosaltres. I aquesta és la gran virtut del llibre, és a dir, que com una reflexió personal s'adreça en el col·lectiu. És l'objectiu que hauria de tenir sempre la poesia, d'aquesta veu interior, de quina manera el lector la rep i de quina manera l'assimila. I penso que en tots els 82 poemes dels 82 dies d'aquest octubre que se'ns ha fet interminable, doncs el Josep ho ha aconseguit d'una manera, diria que excelsa. Per tant, jo només el felicito i espero que en el futur pugui tornar a fer una tirallonga de mesos interminables, però sobre unes bases més felices, perquè realment aquests 82 dies han sigut d'una intensitat difícilment suportable i que jo penso que l'aguantem perquè no ens adonem prou del que està passant i que modestament tinc un títol d'historiador i a vegades penso que estem vivint una veritable etapa històrica que d'aquí 50 anys serà estudiada molt a fons, serà objecte de tesis doctorals, serà objecte de grans estudis i l'estem vivint amb una, no direm una certa normalitat, però la vivim com l'hem de viure, perquè tant sigui des d'Andorra com des de la Seu, nosaltres som espectadors de platea, que és de les entrades més cares al Liceu, i estem vivint i protagonitzant fins i tot, o en la mesura de cadascú de les seves responsabilitats. I realment és un moment històric i en som testimonis de primera línia. I moltes coses també s'entendran a través de la literatura, que encara ha sortit poc, perquè tot és molt recent i estic segur que amb el temps la literatura, que és la gran transformadora, és l'eina que ajuda a metabolitzar la realitat per fer-la més digerible, per fer-la més comprensible, ens acabarà donant les eines per entendre encara millor el que ha passat. I una part important, jo crec que s'entelarà, perquè és aquest atreviment a parlar amb el llenguatge de la poesia d'un tema tan prosaic, en el sentit que tot s'explica en prosa, s'explica moltíssim sobre això, però s'ha fet molt poca poesia. I per tant, aquest és un dels grans valors de l'obra de Josep. Jo penso que jo ja no he publicat massa i segur que el Josep ens il·lustrarà amb la seva visió, perquè clar, jo aquí puc haver anat teoritzant, però en definitiva és ell el qui ens donarà les claus perfectes per entendre. I gràcies per haver-ho escrit. Moltes gràcies per tot el que acabes de dir.